Bé, tot just estem començant la jornada, que esperem que sigui participativa, festiva. Avui, bàsicament, el que fem és un gest de desafiament democràtic a l'aparell de l'Estat, en el sentit de que el dret a decidir és un dret democràtic, no és un principi nacionalista ni independentista, és el principi democràtic per excel·lència. I, per tant, no pot ser que anar a parlar a les urnes per algunes coses sigui bo i per altres coses no ho sigui. Jo entenc que avui hi hagi gent que tingui motius en contra de la independència, però en contra de les urnes i en contra de la democràcia. No? Per tant, jo el que espero és que hi hagi una bona participació, malgrat tots els elements en contra, i que puguem llançar un senyal definitiva d'exigència de respecte a la voluntat popular expressada pel poble de Catalunya a les urnes. El poble que està dient que després d'això els polítics han de prendre nota. Què han de fer les institucions? Bé, jo crec que al darrere d'aquesta iniciativa hi ha la societat civil, que és qui ha auspiciat aquest procés de consultes, però hi ha els partits. Esquerra Republicana només s'hi ha implicat, sinó que hi ha donat un impuls decidit, a diferència de l'ambigüitat amb què s'han expressat altres partits, no? I a més hi han donat tot el tipus de suport material, econòmic, etc. No? I en segon lloc, lògicament, aquesta és una consulta que no és vinculant, però que és rellevant políticament i per tant és un salt endavant, és un salt a la paret, entre altres coses perquè estem en vigílies d'una sentència adversa al Tribunal Constitucional que vindrà a dir en definitiva que en el marc de la Constitució no caben les legítimes aspiracions del poble de Catalunya. Serà una mena de ratlla traçada que ens dirà fins aquí hem arribat, doncs sí, fins aquí hem arribat i amb Espanya no anem més enllà, doncs lògicament els catalans tenim dret a decidir el futur en pau i en llibertat. Això podria ser un bon exemple a seguir en el cas que el Tribunal Constitucional tombés les parts significatives de l'Estat. Jo crec que són dues coses molt distintes, no? Jo crec que avui s'afegeixen dos elements, els qui ja vam decidir fa temps que amb l'estat autonòmic no hi ha res a fer, per tant que qui ha fracassat és l'autonomisme i no pas el catalanisme, ho vam intentar en l'Estatut i probablement d'aquí uns mesos o quan sigui s'hi afegirà molta gent que li caurà la bena dels ulls, autonomistes, federalistes, gent de bona fe que veurà clarament que la Constitució a la mà se'ns persegueix gairebé com si la independència de Catalunya fos una qüestió d'ordre públic, no? I que se'ns vol aplicar el Codi Penal. En aquests moments l'Estatut està assegut a la banqueta dels acusats del Tribunal Constitucional. Probablement això farà veure la llum a moltíssima gent. Però aquest és un procés diferent. Jo crec que el dret a decidir és un dret inalienable que va més enllà del que pugui passar amb l'Estatut i el Tribunal Constitucional i és un dret que nosaltres ja reivindiquem des de fa anys. Per algun dia s'hauria de fer una consulta d'aquest tipus vinculant, no? Bé, nosaltres tenim el compromís en la pròxima legislatura de situar en el nord de la nostra acció política el dret a decidir sobre el futur polític d'aquest país, però sobretot sobre qüestions que afecten el nostre dia a dia, el nostre benestar, la nostra quotidianitat. Per tant, nosaltres situarem com un element fonamental de cara als pròxims 4 anys el dret a decidir. De fet, nosaltres ja vam dir fa molt de temps que després del fracàs, diguem, de l'últim intent des de Catalunya de cercar un encaix més còmode amb Espanya, que va ser l'Estatut, hem de redireccionar la brúixola i aquesta brúixola posa un nord claríssim que és el dret a decidir, que lògicament és compatible amb el fet de ser present a les institucions perquè és des del govern de la Generalitat com podem anar construint les estructures d'estat i per tant creant les condicions objectives pel pròxim desafiament a l'estat en les millors condicions, que evidentment espero que no sigui un estatut sinó precisament l'exercici d'aquest dret a decidir a través d'un referèndum i vinculant.